El delegat m'ha demanat de marxar fa 7 minuts. Però estic segura que el senyor Millo voldrà escoltar-me, encara que no li agradi gens el que diré. Vostè fa bona cara, senyor Millo. Els meus amics, en canvi, no tanta. Han de veure els seus fills darrere dels vidres. Avui, mentre vostè està parlant i va dient moltes coses, moltes de les coses que diu, que sé que no són certes, perquè jo em crec altres fonts i les fonts m'ho diuen, no li poden desmentir perquè estan a les presons. No és veritat que hi hagi hagut cap projecte per negociar el finançament tan brutal en contra de Catalunya que patim. No n'hi ha hagut per resoldre els diners que deuen, no n'hi ha hagut per resoldre la discriminació en infraestructures. Però entendrà que ara no el saludi amb tanta simpatia, perquè vostè representa per mi el poder repressiu que ha portat a bona gent i a demòcrates a les presons. I això és una ignomínia, i això no és política, això és pura repressió. Jo li he de dir amb tota la sinceritat, senyor Millo, que em fa molta vergonya que algú defensi això. Vol respondre-ho? Deixem respondre i l'acomiadaré 10 minuts tard del que li havia promès. Endavant. Veig que hi ha un públic molt plural, aquí. El públic és plural perquè hi ha un correu... Sí, ja ho veig, tothom pensa el mateix. Mira, li diré que estic d'acord amb una cosa que ha dit. Que raro, algú ho he fet malament. Sí, tot el que ha dit està malament. I ha començat dient que no m'agradaria. Amb això estic d'acord. Perquè vostè menteix més que parla. Ah, sí, vostè m'ho diu. I a més a més, jo he callat tota l'estona que vostè ha dit tot el que li ha donat la gana. Deixem parlar el delegat. Jo també he callat. No, vostè no calla, està parlant mentre jo parlo. Perdoni, jo he callat mentre vostè ha parlat. Pilar, sisplau, Pilar, prou. Que segueixi parlant. Prou. Ho deixem aquí. Senyor delegat, acabi. I a més a més parla des de la ignorància, perquè qualifica coses que vostè no coneix i parla des de la ignorància, però el seu discurs ja el coneixem, perquè l'escoltem molts dies a molts llocs, sabem el que pensa. Vostè pensa el que pensa, jo li respecto cosa que vostè no fa amb mi, jo a vostè li respecto el que pensa, però ja dic, parla des de la ignorància. I la diferència principal entre vostè i jo és que jo respecto l'estat de dret, la democràcia i les lleis, i vostè no. A vostè li sembla que si una llei no li agrada, se l'ha d'incomplir. I si una sentència no li agrada, l'ha d'incomplir. Espero que li paguin bé, senyor Millo. Senyor Enric Millo, moltíssimes gràcies per venir avui. No tan bé com a vostè. ¿Qué coño es esto de la UDEF?